Si en el circ tot és possible, aquí es produirà tot un truc de màgia. 50 anys després, Can Ribes cobra vida. El circ té una penetració social molt important, no? I van considerar que en el final un equipament cultural també podia ser un espai de transformació social. Les tasques per convertir aquest bé catalogat en un centre de creació i escola de circ començaren la setmana passada. Primer pas, buidar de brutor i oblit aquest espai. S'entregueren 9 camions de fems. La degradació per lluvias, per el edificio al final ha estado cerrado, no ha estado mantenido. El repte, conservar l'essència de l'antiga fàbrica. Rehabilitar i donar utilitat a un espai molt singular, un espai que és memòria històrica. O sea, no se construye como desde abajo, sino prácticamente sosteniendo la estructura y volviendo a construir de nuevo todo. Serà necessari fer autèntics malabarismes, com ara obrir només finestres al pis superior per protegir l'edifici d'actes vandàlics, el taló d'Aquil·les d'aquesta barriada. L'Ajuntament hi invertirà 930.000 euros i les obres duraran un any. S'espera que el 2023 Can Ribes aixequi el taló.